El 890 dia de pandèmia i el 177 de la invasió injustificable d'Ucraïna, això va marcat al calendari cívic com el Dia Mundial de l'Assistència Humanitària i el Dia Mundial de la Fotografia, en una jornada en què els mitjans de comunicació es troben atents a l'evolució de l'incendi de Begís que ha començat a afectar la Serra Calderona. Una foguera amb un perímetre de més de 150 quilòmetres és molt difícil de dominar, encara que hi hagi una quarantena de mitjans aeris i vora un miler de persones amb mànegues i aigua xafant el territori. Parla d'un incendi de grandíssimes dimensions, provocat per la vegetació apareguda als nostres boscos en temps de bonança hídrica. El foc acabarà amb les nostres serres, és probable, i ens tocarà esperar una vintena d'anys perquè tornen a brotar. En aquest temps sols cap esperar que la política forestal del nostre país s'aborde amb més encert.